Aquí, com podeu veure, el millor circ de tot Catalunya. Aquí, primer de tot, tenim uns pallassos que estan aquí. Hola, nens! Hola, nens! Hola, nens! Com esteu? Jo mi pallasso m'ha dit, i vosaltres com us dieu? Hola! Hola! No hi ha ningú. Mira, jo sé fer un dur de casa, no sé casa així, maques, que és molt maco. Voleu veure? Sí! Vale. Ara està aquí sota. Així. Hola! A veure, una casa. Trieu aquesta casa, vale? Sí? Aquesta casa. Sí? Això, aguanta així, vale? I obrir això, vale? I això. Jo, això ho posaré aquí, La casa aquesta, que és la vostra, ho posaré aquí, i jo tancaré la valla, sí? Després, jo començaré a buscar la vostra casa, clar, perquè si no, no la podré trobar, si no la busco, i ara si la trobar, clar, perquè si no la trobo, no la podré fer servir i no podré. Com tots els meus saben que fan així, pum, i saben. Però el meu aquest no. És aquesta? És aquesta? No. Per què no és aquesta? Pues com que no és aquesta, tanco. I després faig mare, au. Faig així i puja la carta. És aquesta? Sí. Jo també soc un mag, Bueno, ara us presentarem una nena que fa una corda, fa amb una amiga. Sí? Adéu! I com ha dit el pallasso, aquí hi ha la nena que camina per una corda, una cosa extraordinària. I aquí tenim el nen que es plega com ningú ho ha fet mai. Passa per sota de la corda com una meravella. I aquí tenim el domador d'animals més bo de tot el país. Vieja! Corre, caballo! I aquí tenim el mico del nostre circ. I ara, el mag. Això va superbé. Que ara us interpretaré una obra de teatre. Ara, un voluntari... Ah, tu! Pues que, El pallasso. és que estava segant la meva ràbia anterior, bueno, la deixaré per després. Què vols? Bueno, ara mateix faré un truc de màgia. Cuidado, Sí? Primer de tot, aquí el que faré serà... Convertiré aquesta vareta en un conill. Que guai! 1, 2 i 3. Hòstia! Ai! I aquest és el nostre